El terme municipal de l'Alguer és molt gran. En fa 2 com el de Barcelona. Fins i tot hi ha grans ramaders, que aquí en diuen pastors. Sí, hi ha molt camp també a Araguer, hi ha moltes oliveres, com veieu també vosaltres. La situació d'Araguer per vivir farà un poc de marineria i amb això un poc de turisme i més de pastoritza i també d'agricultura. I les ovelles amb què els parles? Amb quin idioma els parles? En Araguer. Ah, ja t'entenen. Perquè en tardi no me comprenen. I quan els esquileu? Com en dieu d'aquí d'esquilar? D'esquilar un dia, diguem així. El mes de maig. Totes les generacions de Martinelli parlen el grec. Com te dius tu? Francesco. Francesco. I quants anys tens? 4. 4. Parla el grec perfectament, Com va ficar a més de 5 anys? Quant hi fa 5 anys, però, A digues? Nadal. Al Nadal. Ara fa 5 anys. I tu qui t'ha ensenyat a parlar el grec? Mamma. La mama.